bona vesprada de nou. La plaça de la Mare de Déu des Desemparats s'està omplint de flors poquet a poquet i nosaltres continuem en companyia de la Fallera Major Infantil de València 2008, Victoria Blázquez. Victoria, com és un dia com avui per a una Fallera Major? Bueno, es muy especial, cargado de emotividad. La verdad es que es como un sueño porque todas las falleras desde muy pequeñas pues pasan por la Plaza de la Virgen, pero como Fallera Mayor Infantil de Valencia solo se pasa una vez. Y la verdad es que fue muy emocionante y la verdad es que es una gran satisfacción el tener la oportunidad de ofrecerle tu ramo de flores cargado de todo tu cariño y agradecimiento a nuestra patrona. Jo supose, perdona, que molta gent, la família, els amics, els fallers dirien ai, després pues, demanar-li a la Mare de Déu cosetes. No solament avui, en la primera visita que fan a la Mare de Déu després de l'exaltació, que tenen l'oportunitat d'estar al costat de la Mare de Déu. I com passaràs el dia d'avui? Perquè les falleres majors normalment diuen el meu acte favorit és l'ofrena, però el dia que arriba la nit de l'ofrena, com el passes? Te passes totes les hores pensant ai, que ja està ahí, o vas tant que no pares, que no caus en que ha arribat el moment? No, yo la verdad es que sí que me pasé todo el día pensando en que tenía que disfrutar al máximo, no tenía que estar nerviosa, pero claro, siempre vas notando cómo se va acercando el final de las fallas, pero sabes que tu comisión va a estar ahí apoyándote porque es una única oportunidad el que están rodeando a la Virgen mientras tú tienes la oportunidad de estar en la Plaza de la Virgen. I ahí estan entrant per la plaça de l'Almoina, per el passatge Emilio María Aparicio Olmos, la falla Duc de Gaeta, Pobla de Farnals. És una falla exemplar, és una falla que presidís un bon amic, Marcos Soriano, i una falla que enguany ha guanyat el primer premi de la cabalgada del Ninot, el primer premi de la cabalgada infantil. Bueno, sempre estan treballant i és una falla molt nombrosa, un exemple de falla i de fallers. I el primer premi de la falla, de la secció primera A? Clar, en la categoria de plata, la categoria d'argent, ahí és el primer premi. És que lo guanyen tot, és que estan tot l'any treballant. Jo dic formiguetes de Pobla de Farnals, formiguetes de Duque de Gaeta. Una falla molt nombrosa, 350 fallers i falleres, la fallera major Clara Roger, el president Marcos Soriano, la fallera major infantil Noelia Guillem, el president infantil Alejandro Caparrós. En un barri normal, senzill, no és que sigui una falla que es fa perquè n'hi ha talonaris o grans empresaris, no. Del treball de dia a dia i del treball de cadascú dels 350 fallers i falleres. Victoria, tu també t'has d'anar perquè també desfilaràs esta nit en companyia de Carmen Monzonís, la fallera major infantil 2011, així que te despedim ja. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat, ha sigut A un plaer. vosotros. Gràcies. Demà també desfiles, Victòria. También con mi falla, con mi falla. I ara estan entrant per el carrer del Micalet una altra comissió del sector de Jesús. Ahí estan portant la Real Senyera, moltes comissions porten la Real Senyera, que és un altre dels símbols que tenim els valencians, la bandera de tots els valencians i que a vegades és l'element, la Real Senyera, que separa la comissió infantil de la comissió adulta. És la falla Costa i Borràs Agostina de Aragó. La fallera major Laura Matreo, el president Francisco Lozano, la fallera major infantil Esther La Roza i el president infantil Sergio Póveda. I ahí està entrant la fallera major de la falla Duque de Gaeta, Pobla de Farnals, Clara Rocher Castellano. Guapíssima, emocionada, i és que té una gran comissió i una comissió que s'ha portat tots els guardons. I ahí estan els fallers i la falla Costa i Borràs que està entrant per el carrer del Micalet. Ahí està Clara Rocher Castellano, de la falla Duc de Gaeta, la Pobla de Farnals. I una falla que ha guanyat el primer premi de secció A, primera A, com hem dit, i per tant la veurem cremar per Canal 9 la nit de la cremat dissabte en un programa especial, Julio, que tindrem i en el que veurem cremar-se moltíssimes falletes. No solament de la ciutat de València, sinó també d'altres localitats, per exemple, enguany també de Torrent estarem en aquesta crema, perquè la festa fallera s'ha fet una festa no solament de la ciutat de València, sinó de moltíssimes poblacions, i n'hi ha falles des de Dénia fins la Vall d'Uixó. Estarem en Alzira, en Borriana, en la falla que ha guanyat el primer premi de la categoria
categoria especial, car que sí, la falla de l'Ajuntament. I anem a escoltar la música. I de nou, València. València, que bonica València, este paso doble. Jo l'he escoltat quasi en el Polo Nord, en Finlàndia vaig escoltar-hi València. No, la veritat és que gràcies a este pas doble la ciutat de València ha arribat a totes les parts del món. Fins i tot, mira que anècdota més bonica, en Estats Units n'hi ha 2 teatres que porten el nom de València gràcies a esta obra. Esta obra de Padilla, que va ser de la València Bien Amada. També n'hi ha una altra València també molt bonico de Padilla. I ara està entrant per el carrer de del Micalet, la falla Sant Vicent Màrtir, pianista Amparo Iturbi, que porta també, ahí està la seva fallera major infantil. Que és Carla García Fambuena. No, és la fallera major. La fallera major infantil, rectifiquem, Marta Bolós Real. El president infantil Javier Fernández Sánchez i la presidenta Rosana Vegas. I és la comissió que està al costat de ma casa. Sí, i... És la que senyo totes les nits. I una... Quan me gite, ells continuen de festa. Clar que sí, és que la festa no n'hi ha que oblidar que el bando de l'alcaldessa Rita Barberà per a totes les comissions falleres és fins les 4 de la matinada. Això sí, enguany, pese a que Sant Josep siga dissabte, hi haurà moltíssima gent. La festa té que finalitzar amb la cremada de les falles. Ahí està la falla Hierros del sector Camins al Grau. Entrant pel carrer La Pau, poquet a poquet, i mira, totes les xiquetes entregant el seu remei. Saben el que han de fer, eh? Estan... Ho tenen clar. I el treball dels vestidors de la Mare de Déu, que n'hi ha una gran complicitat entre tots ells. Ahí estan posant poquet a poquet totes les flors, que és un treball fet amb molt de carinyo, molt de detall. I mira com estan en la part més difícil, ara estan fent el dibuix, el brodat de la part central del mantel que porta la Mare de Déu de Desamparat. Sentim la dolçaina, mira-la, que ben sona. En este cas són les falleres de la falla Sant Vicent Màrtir, acompanyant de la seva fallera major, Carla García Fambuena. La dolçaina que també s'ha recuperat moltíssim en la nostra festa, és que la frena, com tota la festa de les falles, que ojalà pronte siga festa bé de patrimoni de la humanitat, ojalà pronte, és un barrejar de tot, d'art de les falles, de flors, de sentiments, de música, de pólvora, d'artesania dels tratges, de la vestimenta, de la seda, de tot. És la festa més completa que hi ha en tot el món. I tots aquests ingredients que has anomenat tu, les flors, la música, la bellesa de les falleres, tot això avui es fica a disposició de la Mare de Déu des Desemparats. Tot esta vesprada passa per a honrar la nostra patrona. És que jo crec que València no s'entendria sense la seva mare, si la Mare de Déu Desemparats estan unides formant una sola peça, un cor unit
València i la seva mare dels desemparats. València no s'entendria ser la mare dels desemparats. I fa temps, Julio, tu no tires a faltar algú? Fa temps que no parlem i no vegem a Paco, no? Ai, que farà Paco per ahir per la plaça. Paco, endavant. Jo l'únic que faig és entrevistes, I estava ahí, no, fa rato que no m'ho veig perquè hi havia publicitat. Ai! Per la publicitat no apareguem ningú, així En que... un bon amic, Marco Soriano. Ahí, en un bon amic. Marco Soriano i Clara. Clara és la fallera major de la falla Paula Farnals de Gaeta, que és la falla que representen estos amics que tenim a la nostra vora, que és falla triomfadora. O sea, ser fallera major d'esta falla deu de ser un xollo, no? Perquè guanyeu tot. Un chollo con ilusión, de todo. Ha guanyat, anem a veure, si no me falla la memòria. El primer premi de primera A, el De la primer falla premi, grande. sí, de la falla gran, també el segon de la infantil, Sí. el primer premi de la cabalgata de Ninot Sí. gran i d'infantil, Infantil. i, La no, iluminación, i la la il·luminació. categoría B. Què queda per guanyar? Pues no tengo ya, creo que ya no nos queda nada. Y eso que yo dije que a ver si ganábamos algo este año. Sí, dic, anem a veure si guanyem algo, va. Algo hemos ganado, I ¿no? guanyat pràcticament tot. Todo. Això, els artífics de tots és la comissió, però el president té part de culpa, no? Parte, no, yo creo que casi toda. Casi tota la culpa te la tiene a tu, president. Marco Soriano, ¿qué tal? Pues me encantado porque fíjate, ¿no? Me echan un poco la culpa porque estoy un poco loco, ¿no? Pero yo creo que están ellos peor, ¿no? Hay que trabajar mucho, ahora recoges la cosecha de todo un año de intenso trabajo y eso es lo que ahora realmente te alegra, pero hay momentos en los que dices, madre mía. Marcos, en el casal no caben tots els palets que teniu allí. No, además no caben los que habitualmente te entregan al año, ¿no? Lo que ocurre es que, bueno, pues ponemos los más destacados y los demás los guardamos con cariño. Hacemos una foto con todos ellos, un panel grande, ya los guardamos tras fotografiarlos y ya se ponen los más destacados. Hem de recordar que la cremada d'esta falla de Duque de Gaeta Paula de Farnals va ser oferida en directe per Canal 9 juntament a la transmissió de la falla de l'Ajuntament, el primer premi d'especial, la del premi de Canal 9, que no sé com premi que és exposició. No puc estar en la teua perquè estic en exposició. Ja, bueno, jo ho sent molt, no? Però bueno... O sigui que sempre vaig a la teua quan guanyeu el premi de Canal 9. M'agrada molt. El que passa que, bueno, jo crec que la gent de Canal 9 està de molt bona gent i, bueno, serà ben rebuda en la comissió. Bueno, enhorabona. Gràcies. I que continuï la ratxa, Clara, en esta falla ja dic el chollo. Siempre. La falla del chollo. Gràcies. Marcos, enhorabona també tu. Gràcies. Molt bé. La enhorabona a esta gran presidenta d'esta gran falla Paula de Farnals Duque de Gaeta. Té un president exemplar. I ja tenim amb nosaltres a la següent convidada. Ella és Maria Pilar Jiménez. Va ser la fallera major de València l'any passat. Hola, Piti, què tal? Muy bien. Yo tengo la oportunidad de entrevistarla a primera hora de esta vesprada. Ya está pentinada perfectamente. Hombre, claro, como una buena fallera. Yo estoy peinada desde ayer por la mañana. He dormido con moños, con maquillaje, con todo. ¿Cómo se duerme con moños? Perfecto. Yo me pongo un pañuelito, el pañuelito de fallero, me lo ato así para arriba, como si fuera un adorno. Y entonces le hago un lacito en la cabeza arriba del todo y así no se sale ningún pelito. Entonces I no no se te puede penetres molt, perquè si no, no Entonces- pegaràs moltes voltes en No, el no, llit. no. De ladito y boca arriba. Yo te voy a decir un cotillo. Ella es perfeccionista total. Y en Guany va anar al Festival d'Ontenien i le van oferir molts Si estàvem els dos, perruquers, el dia exactament, ese. molt bons, però ella va dir no, jo vull anar perfecta, com Déu mana, com mana Merchanyon, i se va vindre d'Ontenien, le va portar l'hora en donar solament perquè la pentinaren. Sí, la verdad, yo no sé si es una virtud o un defecto, porque además de verme tanto tiempo peinada, vestida, encuentras ya el fallo donde no lo hay y lo ves sin querer y entonces yo me veo ya en el espejo y ya, bueno, he contado hasta las vueltas que tiene un rodete y he dicho, este no está bien, que no lleva 5 vueltas. Bueno, m'agradaria que vegéreu tots vostès com Maria Pilar està en estos moments en els cascos ficats i el micro per Perquè- damunt de rodets i de les pintes. És una imatge, que jo no, tu sents bé? és una Sí, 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 imatge. muy bien, muy bien. Una imatge que segur que penjaran dins d'un moment en la pàgina de Facebook de Radio Televisió Valenciana mentre està entrant la falla General Barroso, litògraf Pasqual Abad per el carrer de El Micalet. Allí estan els falleres i falleres, hi ha molts per parelles, portant els més menuts, als xiquets, les famílies falleres. Nomenem la fallera major, que és Noelia Madroñal, el president José Valle, la fallera major infantil Andrea Maella i el president infantil Víctor González. Però és que Piti se té que anar després a desfilar, on vas estar ahí? Pues desfiló con tu falla. Y permitidme un momento antes que esta comisión le tengo yo mucho cariño porque una de mis chicas de mi corte de honor es componente de esta comisión con toda su familia. Así que ¿Y qué estará te- desfilando este año de otra manera, muy diferente, con otro sentimiento. Y me imagino que ahora mismo acordándose del resto de sus 12 compañeras que estuvimos el año pasado juntas.
I com li diuen a esa fallera de la teua Cordonó? Isabel Hernando Cebrián. Pues desde hace un mes, ¿eh? Claro que sí, y a toda su familia que son muy falleros de esta comisión. Es una falla muy popular, esta de Gerard Barroso, litógrafo Pascual Abad. Además tienen hasta banda de música propia. Sí, una banda de les poquetes que n'hi ha ara, la veritat. En un moment van crear més de 10 bandes o 12 bandes de música, ahora solament n'hi ha 4 o 5. Pues esta noche desfilo con la falla de Julio Però Tormo. desfila, jo tinc que dir-ho, al costat de la Vella del Foc de l'any passat, de Míriam Tolé i de la reina de les festes de Castelló de l'any passat, Maripal Lázaro. Que espera, que yo también sé alguna cosa, que me han dicho que están en ta casa estos días. Muy bien, sí que corre la información, ¿eh? O sea, que ta casa es como una especie de hotel, ¿no? Sí, más o menos, porque mi prima, mi tía, mi hermana, Maripaz, Miriam, bueno, si alguien más quiere Mira, venir. Piti, este carrer de la Pau que está al costado de ta casa, per cert. En medio. Yo la verdad es que tengo la gran suerte de vivir en el centro de la ciudad y bueno, me concorren las dos calles de la ofrenda por un lado y por otro de mi casa. ¿Cuántas voltes hauràs passat tu per ací, hauràs caminat per este carrer de la Pau? Pues ahí, enmig d'ell, està Mariam. Hola, Mariam. Hola de nou, en este cas al costat del carrer de Sant Vicent. Així estic acompanyada de Lourdes, que ha vingut des de Villar de l'Arzobispo, acompanyada de tota la seva família, dels seus amics, a veure aquí. Tu ves a veure valencians vestits de fallers, però també aquí. A ver, pues a la música y a toda la fiesta, Perquè coneixes els músics que van acompanyant la comissió de quina falla? Pues en la falla del Panterre. I què seria d'esta festa sense la música, veritat? Hombre, pues yo creo que si sin la música no sería la fiesta que es en sí, porque la música pues hace mucha fiesta. Hem de recordar que en esta ofrena desfilen fallers, falleres, però també músics. Sí. I en Villar de l'Arzobispo n'hi ha falles? Pues hacen una falla. El centro ocupacional hace una falla, pero ya el martes ya la quemó. O sigui que han canviat de data precisament per això, per la falta de músics que se venen a l'ofrena de València, a les falles de València. Bueno, sí, pero es que es un centro que los críos que hay pues no están todas las fallas. Terminan las clases y quema la falla. Molt bé, doncs a continuar disfrutant d'aquestes falles del que ens queda, gràcies. Veurem si a Llosa de Ranes n'hi ha falles. Sí que n'hi ha falles. I com ho passeu? De categoria. Allí els falleros pues, se ho passen de lo més bé. N'hi ha 4 falles i se ho passen de lo més bé. Porten ja tota la setmana fent festa, des del diumenge, i se ho passen de categoria. I avui a passar el dia, si a València? Així, per supost, sí. Així en la família a passar el dia. Així en el xicón, que és músic, però encara que la banda mai no ha actuat en ningú lloc i m'han vingut a veure les falles i a veure l'ofrena de flor. I ja te veig jo que vas ben animat, tu també, ben vestit diferent. Sí, un poc diferent. Vas còmode. No més bé. I ben divertit. Clar. És que no se pot vindre el dia 17 a València i no passar per ací, per estos carrers i veure un poquet l'ofrena. Per supost. Això és tradicional de tota la vida, vindre a veure l'ofrena i per supost, pues, aquest any no podien fallar tampoc. Què és el que més li agrada a vostè d'aquest espectacle? Pues tot. La meva filla disfruta veient els trajets de les falleres, el xiquet sentint la música, igual que nosaltres, perquè com ha dit la senyora d'abans, sense música pues, pràcticament no serien falles. La falla la porta l'alegria tant la música com els falleros que la porten dins i això fa que impregne a tot el públic que estiguem presenciant-ho. Molt bé, doncs sí que és de veres, sense música no n'hi hauria falles. N'hi ha moltíssimes bandes, moltíssimes xarangues que participen en esta ofrena, en els passacarrers, en la crema. Ho dic, sense música no tindríem festa. Des de Llosa de Ranes, des de Villar de l'Arzobispo, saludem perquè la meva iaia és de Villar de l'Arzobispo, és bressol de molts músics. Un poble molt bonico, que també fan una ofrena a la seva patrona, Mare de Déu de la Pau. La Mare de Déu de la Pau. I que van fer uns dies el Carnestolte. I Paco, hem vist a Paco que segur que està ja pendent per a tornar a connectar en ell, perquè vol presentar-nos a nous convidats, segur. Paco, és veritat, m'enganye? No t'enganyes, no, tens veritat, és de veres, i estàvem veient una xiqueta molt menudeta, i la podem veure una altra volta si el nostre realitzador punxa la càmera que està ara mateix amb ella. És una xiqueta molt menudeta, ahí la tenim, y ahora nos dirá qui és la presidenta de la falla San Vicente Martín, pianista y turbi, que es Rosana Vegas. ¿Qué tal, Rosana? Hola, muy buenas tardes, muy bien. Esta chiqueta es la nebodeta del matrimoni que tenim així nosaltres. Exacto, es su sobrina. Un matrimoni que ve de França.
Sí, viene de Francia, que este año se han apuntado a la falla y nada, tenían la ilusión de estar con nosotros la falla, vivir las fallas y la ofrenda y eso, y se han apuntado este año a falleros. Però no viven en València, viuen a França i han vingut a posta, s'han apuntat a la falla perquè vivien l'any passat y els ha agradat tant que s'han apuntat. Exacto, ellos viven al lado de Marsella y nada, les ha gustado tanto que se han apuntado a nuestra falla. El matrimoni el formen Daniel i Carmen Purrell. És així, no? Turel. Purrell. Ella és valenciana, vostè Yo és soy valenciana. valenciana, soy nacida en Valencia. Però du molts anys a França. Muchos años, 45 años. A un poble propet de Marsella. Cerca de Marsella. El poble es diu? Sí. Center. Que tiene 50.000 habitantes más o menos. Hablo en castellano para que nos entendamos un poquito Sí, mejor. es ¿no? bastante grande ya. Bien. Era muy pequeña, era muy grande. Oiga, cuéntenos cómo que ha venido aquí a Valencia el año pasado y de repente dicen, oye, me vino en Fallas, que hacía tiempo que no venía, muchísimos años. Pues he venido muchos años, pero venía por el mes de agosto y las fallas no podía verlas. Y hoy en día, pues me puedo permitir venir para las fallas y aprovechamos para venir. Y ser fallero. Y somos falleros. ¿Y su marido qué dice? Mi marido está contentísimo. ¿Habla español? Un poco. Un poquito, ¿no? Sí, un poquito. Bueno, ¿qué tal la fiesta de Fallas? ¿Qué les parece esta fiesta nuestra? C'est très joli. Voilà. Son muy bonitas. Muy bonita. Voilà. Mucho francés. Tres joli, ¿no? Tres Très joli. joli, voilà. Très joli en francés y muy bonita en español. ¿Qué más? Pero ¿Qué se es lo, encuentra español, es francés, pero se encuentra español. muy bien, ¿qué es lo que más le gusta? ¿Qué es ese que tú ves? Ah ben c'est le défilé, c'est ici. Las fiestas, el salir, el desfile, la mascleta. La mascleta. Allí en su tierra, en su pueblo también hay mucho fuego de artificio, ¿no? Sí, muchísimo, pero no hay mascleta. No hay mascleta. Bueno, pues habrá que importarla. Ah, la llevaremos. Muy bien. Merci beaucoup, monsieur. Merci. Monsieur Daniel, ¿no? C'est ça. Monsieur Daniel, merci beaucoup. Muchas gracias. Muchas gracias. S'ha donat compte, el company que el francès s'ha donat compte, no? Presidenta, moltes gràcies. Igualmente, muchas gracias a vosotros. Que ho passen bé. Bueno, Julio i Pau, s'ha donat compte, no? Merci, Paco. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Paco, merci. Merci beaucoup. Bueno, pues moltes gràcies i que passen molt bé. Gràcies. Ahí están entrando els fallers de la Comisión General Barroso, litógrafo Pascual Abad, del sector de la Creu Coberta. És un nou sector el que està desfilant i jo crec que va a la frena a molt bon ritme. Fins ara no hem vist cap de paró, cap de buit i ojalà pugui acabar una hora pues normal, diríem. És l'esforç de totes les comissions, de totes les falles, a totes les que estan seguint la retransmissió, que acudiscan puntualment al punt de cita, que vagin complint les normes de la Junta Central Fallera, que vagin a bon ritme. Y mira quines llàgrimes que tiene en la cara esta fallera major infantil, unes llàgrimes que estan convivint en un ampli somriure, no? I per això podem dir que són unes llàgrimes d'alegria d'haver arribat a esta plaça de la Mare de Déu envoltada de música que anem a sentir en estos moments en silenci. Guapes com els dos. Senten los señoretes que emocionades. Venen des del grau de tot el Que imatge tan bonica la plaça de la Mare de Déu ja en este color de la caiguda del sol, les flors, les aromes, que pena que no pugui arribar encara, la oloreta que fa la plaça. Però m'he quedat en un comentari que estava fent de Piti, la nostra fallera major de l'any passat. Aquesta amistat que sorgís entre la màxima representant d'Alacant o de Castelló, perquè avui estan totes en sa casa. Míriam Toré, està també Maripal Lázaro, que no és un tòpic, és que es fan bones amigues. Es que es verdad, es verdad. Además, es un año en el que, bueno, hay mucha gente que te comprende, pero ellas son las máximas representantes, ¿no? Y mejor que ellas no sabe nadie lo que estás pasando, las emociones que estás viviendo, el cansancio que hay en tu cuerpo. Y la verdad es que se creó una amistad desde el primer día increíble y a día de hoy, bueno, pues se demuestra así, ¿no? De una manera, pues, maravillosa, familiar, de cariño. Están ellas dos con mis padres en casa escuchándonos, viendo la ofrenda. Mi madre está peinando a Miriam para salir de la ofrenda. O sea que es así. És que, Pau, l'any passat va ser al revés, quan el comiat de Míriam Toré, com Bellesa del Foc d'Alacant, se'n van anar totes, se'n van anar Maripal Lázaro de Castelló, Piti de València, a la seva casa en Alacant. Sí, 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 vaya que sí. Fue un día muy bonito en el que además hemos vivido todas nuestras despedidas.
Estem veient també els fallers de la comissió Ramiro de Maeztu, Los Leones, la fallera major Marina Moreno Carsi, el president Rafael Moreno, la fallera major infantil Valeria Sánchez i el president infantil Andrés Cano. Una nombrosa i activíssima comissió del sector Camí Salgrau, el sector que està entrant per la plaça de l'Almoina fins així la plaça de la Mare de Déu dels Desemparats, mentre per el carrer del Micalet continuen entrant les comissions del sector Creu Coberta i mentre també els vestidors de la Mare de Déu estan formant aquest gran mantell de flor que després serà, jo crec, que de les coses més fotografiades que n'hi ha en València, perquè tota la gent vol fer-se una fotografia demà per la nit, el dia de Sant Josep, els 3 o 4 dies. El cap de setmana serà el punt més concurrit sense cap de dubte. Després baixarem i mos farem també nosaltres una fotografia ahir als peus del cadafal mentre vegem com l'acord d'honor de la fallera major de València, Laura Caballero, està arribant a la plaça perquè elles solen fer una visita en la vesprada anterior a la seva ofrena per tal de poder veure com va l'ambient. Però mira, tu estàs veient les imatges de l'acord d'honor, la fallera major de la Laura. tribuna. Laura, ahí davant d'on estem nosaltres, la casa vestuari, però és que mira com porta el braç, el vello, mira com està Piti, s'ha emocionat. De veure-les, sí, perquè tu estaves ahí l'any passat, tal dia com avui. Si es que está tan Mira, reciente. el sus ple de llàgrimes, mira la fotografía que anem a pensar en Facebook. Está tan reciente todo, son sentimientos y emociones muy fuertes. Y yo me acuerdo el año pasado, a esta misma hora que vinimos, y fue el primer contacto como máximas representantes con la Virgen. Ya es de noche, empiezan a verse los focos, las luces, y la Virgen está empezando a llenarse de flores. Y es como un momentazo, pues como las estáis viendo ahora, todas mirando y todas haciéndose fotos, porque como máximas representantes, como he dicho, vas a ver a la Virgen de los Desamparados como primera vez. I van estar al costat de les falles infantils i pendents també de l'arribada de la fallera major infantil i de tota aquesta complicitat. Mira que guapes està tota la cosa. És Piti quan tu dius, te dones compte, eres conscient de que ha arribat el moment més important en quant a fallera major de València? Te das cuenta porque es lo que estaba diciendo, ves por primera vez a la Virgen de los Desamparados, un acto que, bueno, estás presidiendo un rato, estás viendo a las comisiones que además agradecen muchísimo que estés un rato presidiendo este acto porque, bueno, que esté la fallera mayor dedicando un tiempo de su agenda para ver pasar a todos los falleros emocionados dándole las flores a la Virgen y lo que va a hacer ella la noche siguiente. Yo no tengo palabras para describir lo que fue el año pasado. Yo creo que va fue ser la el moment más d'entrar en la plaça de la Mare de Déu dels Desemparats. increíble. No tiene palabras. Y mira que he hecho ofrendas de diferentes maneras, con diferentes cargos. Mirad, es que no hacen falta palabras, hay que ver la cara de Laura. Pues estará súper emocionada, le estará dando gracias por las fallas que está viviendo, por las emociones y los sentimientos que está teniendo en su mente y en su cuerpo, y que bueno, y que todo salga bien, porque además me imagino que le estará pidiendo por Carmen Monzonís que esta noche desfile fabulosa y que disfrute como nunca. Els seus ulls estaven mirant cap a dalt perquè té esta imatge que estem veient en aquests moments, ella la té just davant dels seus ulls. Anem a tornar a connectar amb Paco Nadal. Paco! La traes aquí, vale. Hola! Es que estic parlant en Gavi, el de premsa de... Pues salúdalo de la nostra nostra part. Perquè m'ha dit que part. me va dur així a Laura Caballero. Entonces, Molt bé per Gavi, molt bé. Que Gavi, que la necessite. Bueno, companys, anem a veure. Esta vesprada hem tingut així fallers iraquians, hem tingut fallers italians, un fotògraf també italià, hem tingut fallers francesos, i ara vaig atendre un faller alemany. Algú dona més? I tu saps alemà, Paquito Nadal? No, però no sé, alemà, ja has vist que francès i italià, Merci beaucoup. grazie mille, i merci beaucoup en francès. En alemany no, però tinc una traductora que segur que si tinc que parlar-li alguna cosa i no em contesta en castellà, perquè m'ha dit que no li pregunte, ella traduirà. És la fallera major de la falla Joaquín Navarro Carrícola i li diuen Carmen Campoamor. Carmen, què tal? Muy bien. El teu home és el alemany que estic parlant jo, no? Sí, exacto, es mi marido. Però primer, antes una pregunteta a dos a d'ell. ¿Quant de temps dus així en Espanya? Perdón. ¿Quant de temps dus en Espanya? Llevo un año viviendo. Y en un any, fallera y fallera major. Sí, ya soy fallera 7 años de esta comisión y este año quería ser fallera mayor y bueno, me ha tocado. Però vint allà a Alemanya, venies a les falles, te'n tornaves... Sí, hemos estado 7 años, bueno, 6 años siendo falleros viviendo en Alemania. Y hace un año nos vinimos los dos a vivir a España para poder ser falleros y estar más cerca de la falla. I què dice, a vos si m'eix bé, anem a veure,
Conrad, sí, Conrad mismo molt bé. Conrad Hotiselter. ¿Es así? ¿Es así? Sí, Conrad seguro. Conrad, solo Conrad. Holitzer. Sí. ¿Cómo ha dicho? ¿Cómo? Holitzer. Holitzer, vale, correcto. Bueno, ¿y qué hace un alemán de fallero? A ver, explícame. ¿Qué hace un alemán en alemán? De fallero, o sea, ¿cómo se lo pasa un alemán en fallas? Esto muy bien. Yo he hecho lo mismo como los españoles o los valencianos, porque es muy divertido estar en el casal y con la gente disfruta mucho las fiestas, ¿sabes? Está muy bien, no hay problema, ¿eh? No, ninguno. ¿Qué le gusta más? De todo de fallas. La mascletá, los pasacalles, los almuerzos, las cenas en el casal. Los cenas en el casal. Las cenas y gastronomía, amigo, ¿eh? El pasillo por aquí toca algo de su alma, ¿sabes? Muy bonito, muy emotivo, ¿eh? Mucho, muchísimo. I el president què diu d'esta comissió? Que el tinc així abandonat una miqueta. President, ¿qué tal? ¿Cómo está Vicente Aguilar? Molt bé. Bueno, ¿qué tal el alemán en la comisión? Muy bien, como ayudante de mío, entre los dos llevamos muy bien a la fallera mayor. ¿Ayudante? Ayudante. Cuando no estoy yo, lo dejo al cargo. Y lo hace bien, ¿no? Lo hace bien, lo hace muy bien. Los alemanes son de fiar todos. Sí. Le Molt bé, cuesta Vicent. explicarlo, pero se entera. Molt bé, Vicent, moltes gràcies. A Moltes gràcies. vosotros. I enhorabona, Fallera Major i també Conrad, que acabeu de passar el falle fenomenal ben bé. Gracias, igualmente. Adeu, bona vesprada, bona vesprada. En alemán, ¿cómo se dice adiós? Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, ¿no? Es que ya entre italiano, francés y aquí todo ya es verdad. Auf Wiedersehen, adeu. Ara entran els fallers per la plaça de l'Almoina, sí, fins la plaça Mare de Déu, de la falla Mestre Valls Mariner Albesa. El presidente es Concepción Machancoses, la fallera mayor infantil Claudia Bonilla y el presidente infantil Nacho Toledo. I hem vist la presidenta, que era presidenta però portava la banda de color roig. I totes les falles del sector de Camins al Grau també fan una festa en honor de la Mare de Déu dels Desemparats, que n'hi ha una parròquia en l'Avinguda del Port i és el primer o segon cap de setmana de juny que fan una processó, porta una imatge molt bonica, la Mare de Déu, que va per tots els carrers que estem nomenant ara. Em ve ara al cap, quan passa la Mare de Déu, també, per exemple, per les Illes Canàries, Trafalgar, allà estan tots els fallers de Camins al Grau, com també estan entrant pel carrer Micalet els fallers de Camí d'Alba, Castell de Cullera, la fallera mayor Diana Zarzo, el presidente Juan Vicente Monfort, la fallera mayor infantil Rocío Garrido y el presidente infantil Carlos Navalón. que estan ja deixant les seues flors als vestidors, perquè dins dels vestidors n'hi ha uns que arrepleguen les flors i altres que col·loquen les flors formant el mantell de la Mare de Déu. Que bonica esta llum, la llum de València, és tan variat la llum. És que tenim l'oportunitat d'estar des del primer moment d'esta vesprada, que hem començat este programa a les 3:30 de la vesprada, Canal 9, després de l'informatiu, sí, on està la notícia, la Fallera Mare de Déu des de Sant Parat. I encara tenim moltes hores per davant, Ai, que així no parem. Que l'ofrena finalitzarà quan entre Carmen Valero, després de deixar les flors, de cantar l'himne de la Mare I de Déu. podem veure com Carmen entregarà el ram dins de la basílica, o sigui Claro que nosaltres que sí. som privilegiats. Sí, i després interpretarà l'himne de la Comunitat Valenciana i l'himne d'Espanya, perquè els valencians i els fallers ens sentim molt orgullosos de ser Hombre, por supuesto. valencians y de ser españoles. Además es un momento súper emotivo cuando ya has entregado el ramo en la basílica y sales y la Virgen ya está vestida y bueno, y cantas el himno allí fuera, el himno de la Comunidad Valenciana, el himno de España con toda tu corte de honor, con la delegación de Alicante, de Castellón y con todos los invitados que vienen y sobre todo con tu comisión delante de ti. Ai, ahí va començar a plorar. Ahí va, mira, Tenim l'arquebisbe de València, Carles Osoro, que està en companyia de Pere Llorca, el cap dels vestidors, per tal de supervisar com va el dibuix d'este mantell, com va la faena, si tot va a bon ritme i com s'està començant ja a veure el dibuix. El dibuix d'este mantell de la Mare de Déu, la Mare de Déu d'en Flor, i don Carles Osoro ha estat des de l'inici de l'ofrena, pràcticament. Hem vist fa uns minuts com Laura Caballero venia així a la plaça de la Mare de Déu per tal de seguir l'ofrena, uns minutets, i ara està en companyia de Paco. Quina sort que tens! Quina sort que tinc, quina enveja que tinc ara mateixa de qualsevol component de mitjà de comunicació tindre tan a prop a la Fallera Major de València, Laura Caballero, què tal? Hola, bona vesprada. Com estàs? Molt bé, així acabem de plegar No de... me mires a mi, mira la càmera que jo soc molt lleig i tu eres molt guapa. Acabem de plegar per a veure un ratet l'ofrena. La veritat és que molt emocionada, és la primera vegada que xafem en la plaça de la Verge com a representants de la festa i molt emocionada és com tot el que estem vivint. Tu ja havies passat per ací, com a fallera de la teva falla,
però no és el mateix, per dins imagino serà el mateix. No, no és el mateix, posar com la màxima representant de la nostra festa, suposo que demà la emoció serà molta i res, vull desitjar-li a Carmen que disfrute d'aquest moment irrepetible en la seva vida. Imagina que serà un assaig per al dia de demà, no? Diu, vaig a veure avui què passa i demà ja me toca a mi de veure. Sí, vull tomar posicions per a demà fer-ho bé. Què tal les xicones de la Cor d'Honor? Molt bé, també molt emocionades, amb moltes ganes de xafar aquesta plaça de la Verge desfilant en l'ofrena i res, tindrem que esperar a demà. Pues hem marxat des del dia 1, i Sí, estem a sí. 17, però que han passat ràpids els dies. Sí, passa massa ràpid, però bé, estem disfrutant molt de tot el que València s'està donant. Bé, pues mira, només te vas a deixar una cosa tu, que continuïs disfrutant tant com estàs disfrutant fins ara en el que queda. Però després ven molts actes, vindrà la Madalena, vindran les fogueres, vindrà un viatge a Múrcia, a Burgos. Sí, encara queda bastantes coses que fer, però bueno, estem en la Setmana Gran i hay que aprofitar-ho, que això solament passa una vegada en la vida i s'està passant molt de pressa. Pues no pergues ni un minut, Laura. Gràcies, Paco. A tu, molt amable, Adéu. gràcies, com sempre. Està fent una pregunta a Julio Torno, me pareix. Sí, a veure, perquè Julio, que tinc... no t'escoltava, dime. No, és la música, tot. Perquè com tenim així al costat a Piti, Sí. que volia, no sé, parlar en ella o dir-li qualsevol cosa. Què vols dir-li a Un Laura? segonet y enseguida. A veure, Piti, dime, yo le transmitís la pregunta. ¿Qué está Piti ahí dal? Nada, pues primero darle un besazo y un abrazo muy fuerte porque ella sabe que entre nosotras dos hay una complicidad muy buena y sobre todo desearle que disfrute muchísimo, que hoy, bueno, se le ha visto una carita emocionada increíble y que mañana va a ser su día grande y su noche maravillosa. Vas a resumir. Demà serà el teu dia gran, diu Piti, una nit meravellosa, t'ha vist emocionada i diu que continuïs i un bes molt fort. De Piti? De Piti. Ah, un mes per allà també, la veritat és que està sent un suport vital per a mi aquest any. Muchísimas Piti, mua. gracias. Un abraç d'ella i un abraç teu. Exacte. Abraçades que Déu les vol. Exacte, Gràcies. exacte. Adéu, adéu. Adéu. Laura Caballero està guapíssima, està pletòrica, està vivint els moments més importants tal vegada de la seva vida i sobretot de la seva vida fallera. I llegia una entrevista este matí d'ella i deia que estava dormint 3 hores cada dia, però que no li feien falta més perquè estava tan contenta de poder viure este moment que volia aprofitar tots els minuts del dia i de la nit, que s'estava prenent vitamines i que ja dormiria el dia 20. Claro que el que dia sí. 20 estaria tot el dia dormint i després què faria? Se n'aniria en son pare al Mestalla, a veure el València, bien, que li muy agrada Bueno, molt. Piti també va al València, que va Yo molt... también, yo también. Ahí se va amb Loren Donat, se van a todos los partidos. Sí. Yo lo cuento todo. Como tengo que contar que está entrando a la falla Camí Alba, Castell de Cullera, del sector de la Creu Coberta per el carrer del Micalet. Ahí está el estandard, ahí están els fallers d'esta comissió i la fallera major infantil és Rocío Garrido i la fallera major Diana Zarzo. Ahí están entrant per el carrer del Micalet. I l'arquebisbe que continua ahí, ell està els capellans de la Mare de Déu, Mariano de la Real Trenco. Basílica, don Mariano, per- que sempre està amb nosaltres el dia de la Mare de Déu. Clar que hem de dir, Julio, que enguany se complís el primer centenari del trasllat. Sí, ahí Importantíssima data. Superimportante. Y ahí está el arquebisbe de Valencia, Monseñor Carles Osoro, que com dient abans, és que des de les 4 de la vesprada ja ha baixat a la plaça. Al costat està el capellà de la Real Basílica, don Juan Antón, i ahí estan entrant les falleres que estem veient ara, són de la falla Irles Canàries Trafalgar Samuel Ros, també una comissió del sector Camins al Grau. La fallera major Alicia Gallur, el president Jaime Adrià, la fallera major infantil Iris Correoso i el president infantil Francisco Vladimir. Comissions molt nombroses també les comissions del Camins al Grau. I Piti, que no para d'emocionar-se perquè Madre veu mía. un de qualsevol detall, de tot. Pero es que aquí los que somos falleros esto lo vivimos a tope. Yo lo que estabais diciendo antes de Laura, ¿no? Que habías leído tú de ella. Es verdad, es un año inquietante, estresante. Tiene tantos calificativos que se le podrían dar, pero sobre todo no descansas, vamos. Nada de nada Pues de mira, nada. ara que ho dius, Piti, el que anem a fer nosaltres és una xicoteta pausa. Descansem, bien. prenem aire i continuem en directe en esta primera jornada d'ofrena de flors a la Mare de Déu des de Sant Paratx. Tornem de seguida, no se'n vagin.